és n'Adrià Sánchez, l'infant de 7 anys que ha revolucionat el món de les Nadales en català. A l'estudi dels seus pares acaba d'enregistrar un disc amb nous temes per cantar aquestes dates que acumulen milers de visualitzacions a YouTube. La nit de Nadal. M'encanta cantar. M'encanta. Som tan afortunats. Jo som productor musical de Cas Music i mos arribaven moltes peticions d'escoles que necessitaven nous repertoris més moderns de Nadales en català. I era una qüestió que teníem pendent a l'estudi. I per altra banda, tenim n'Adrià, que mos demanda també una necessitat de cançons permanent i que, perquè té el seu canal, que ell vol fer i és una qüestió que li il·lusiona moltíssim. En el disc els temes es presenten complets i també amb una versió instrumental perquè es puguin cantar a les escoles. Amb mitjans de bots, amb un trineu fent sonar els teus cabells. Adrià, i el Pare Noel cantant, cantant i se'n va dormir cantant. A part d'aquestes col·laboracions amb nosaltres, canten sobre el Missa de la Seu i està molt content, molt emocionat. Avui a hora baixa, a les 6, farà el seu primer concert al Teatre Municipal de Binissalem. També el podeu sentir al seu canal de YouTube. Per favor, podeu subscriure al meu canal, donar like i a la campanita de notificacions.